Doncs anem a començar l'acte de cloenda del centenari de la Societat Catalana de Filosofia. La cloenda serà, o hauria de ser, el dia 17 de gener, perquè el dia 17 de gener farà 101 any que es va fundar la nostra societat. Ara bé, l'IEC, com que té molts actes, no va tenir una sala a la nostra disposició pel dimecres i ens va donar una sala, aquesta, per avui, de manera que hem avançat un parell de dies l'efemèrides. Haig d'agrair al personal de la casa de l'IEC que, malgrat les dificultats que hi ha, doncs, sempre estan a la nostra disposició. Gràcies, Lluís, per el teu suport, que sempre no és fàcil doncs, vincular o conciliar els nostres interessos de les filials, que n'hi ha quasi 30 a l'institut, a part dels actes de la mateixa societat, del mateix Institut d'Estudis Catalans, amb les disponibilitats. Dit això, avui vam pensar que si hem fet molta història al llarg d'aquests... Hem fet altres coses, també, eh? Però hem fet molta història al llarg de l'últim any per recordar i repensar el que ha estat la filosofia i la història de la nostra societat al llarg del segle passat, una història de disrupcions, de trencaments. Aquesta casa va ser lliurada per l'Ajuntament de Barcelona, aquest edifici, a l'Institut d'Estudis Catalans en la República, a començament de la República, però naturalment a partir de l'any 39 no es va poder utilitzar i per tant va caldre esperar altres moments polítics perquè l'Institut d'Estudis Catalans, després d'itineraris per cases particulars i pel Palau d'Almases del carrer Montcada, pogués tornar a instal·lar-se aquí. Si la història de la institució gran ha estat difícil, d'una filial com la Societat Catalana de Filosofia, que és la tercera filial més antiga de la societat, només ens guanya amb història la d'història natural i la de biologia, doncs vol dir que també ha tingut les seves dificultats. Analitzar aquest procés d'institucionalització ha estat el que ens ha convidat o ens ha convocat en diversos actes. Avui pensàvem que havíem d'acabar pensant en el futur, i en gent que d'alguna manera doncs, representen la joventut, o si més no, doncs, les noves sensibilitats en el camp de la filosofia. Per això hem convidat a la professora Emília Oliver. Joventut autèntica? Bueno, jo sóc bastant més gran que tu, Emília. Per tant, vol dir, tenim l'edat bíblica, alguns, i altres no hi arriben. Jo encara no. Encara no la tens, jo ja la tinc. Per tant, doncs, com diu el Salm 90-10, doncs, ja he fet el 70 i alguns, el més robust, diu el Salm, arribaran als 80. No? El professor Sales es va fer i ho vam celebrar el dia 19 de desembre de l'any passat. Sempre és un goig. Tant tenim el professor Emil Oliver, que té una sensibilitat especial perquè la filosofia sempre ha estat molt masculina, sí o no? Intel·ligència varonil, en deien els clàssics d'això. Sembla ser que va ser la paraula que va dir en Pere Font i Puig quan es va trobar en la Mariola de Campmany, no? Que es van sobtar que hi hagués una dona que fos excel·lent, que la van convidar a formar part del claustre de l'Universitat de Barcelona durant 3 anys, i ella es va cansar perquè diu que s'avorria. Va donar l'excusa que pagaven poc, però les memòries diu no és que pagaven poc, que també, sinó que s'avorria molt. Per tant, a la nostra història, a la nostra societat, trobar una dona costa molt, eh? I fins a la dècada dels 80 ben entrat, doncs no trobaríem presència femenina. I sempre una mica testimonial. L'Emília Oliver, que lidera un grup de professors i professores, perquè hi ha algun professor, doncs té la visió de gènere i per tant penso que és important que hi fos aquí. La Marta Palacín, a la seva dreta, és professora jove de l'Universitat de Barcelona. Està acabant la seva tesi, que ja espero que ja està escrita. I és una professora que, a més, té una gran formació, no només filosòfica, també en les ciències de la comunicació. I la Marta Palacín doncs, estudia coses ben específiques, com podrien ser l'edat mitjana. Per tant, una època que diuen que és fosca, però com diu l'Andreu, no és fosca, és que no sabem llatí, no sabem hebreu, no sabem àrab, som uns incults, no? I no entenem allò que els que teniu la sort de saber-ne doncs ens pugueu il·lustrar. Aquí a la meva esquerra tinc el Bernat Torres, que és el secretari de la societat. Bueno, és un home molt treballador,
Hem intentat que hi hagi diverses universitats i la Marta ve de la Universitat de Barcelona, on l'Emília també es va formar, al costat del professor Canals, Canals Vidal i Sales, Jordi Sales i Coder, que avui, aquest matí, també un grup d'amics i de deixebles seus li han fet un homenatge també aquest matí, aquest migdia, i per l'altra banda el professor Bernat Torres, que ve de la UIC, de la Universitat Internacional de Catalunya, és un especialista en filosofia clàssica, filosofia antiga, d'aquesta tradició també del professor Sales, del professor Montserrat, no de platònics, no? De platonistes, hem de dir, no? Els que estudieu a Plató no sou platònics, no? Sou platonistes. Un dia l'Antoni Basbaciana em va rectificar, va dir que no éreu platònics. Jo li vaig dir que sou platònics i es va enfadar. Es veu que això de platònics deu sonar insult o a desqualificació i per tant em va dir que sou això, platonistes. I estem a l'espera del professor Joan González Guardiola, que ve de les Universitats de les Illes Balears i ve específicament a parar amb aquest acte i per tant doncs, deu estar al caure. Em va dir que arribaria un pèl més tard de les 7 perquè depenia també de la seva agenda de vols i de més coses. Per tant, dit això, gràcies a tothom per ser-hi. Farem o faran, jo em limito aquí a ser un simple coordinador de presentador, doncs una intervenció de 10 minuts. Primer parlaria el Bernat, perquè fa la cosa clàssica i, per tant, voldria dir la filosofia antiga. Després la Marta, que faria la filosofia medieval, ben entrat al Renaixement. Després, si arribés el Joan González Guardiola, faria l'edat més contemporània i ve de la tradició fenomenològica. Dins de la nostra societat, la fenomenologia té una presència capital. Això l'any 38, quan va morir Husserl, Xirau va publicar un article molt desembre del 38, Revista Catalunya, un article molt acurat dedicat a la mort que s'havia produït feia uns mesos de Husserl. Husserl està present amb la tradició doncs, de la nostra societat i de l'Escola Filosòfica de la Universitat de Barcelona, tan ben representada aquí pel professor doncs, Salvi Turro. Dit això, aquest seria l'itinerari i al final doncs, quedaria la intervenció de l'Emília, que en tot cas tindria que veure jo, el que diguis, el que tu consideres oportú. I si se'ns ha d'incomodar els homes, doncs ens haurem d'aguantar. És a dir, perquè és obvi que a la nostra societat el tema de la variable... Sí, val a dir que tenim una societat que per primera vegada són paritaris, però el que no podem aconseguir moltes vegades que tots els llibres, que totes les publicacions, que totes les revistes que fem, no és que no siguin paritàries, sinó fins i tot tenim dificultats. Jo havia enviat un correu amb el professor Pompeu Casanovas, aquí present, que deia les dificultats que tenim perquè determinats temes doncs, no trobem interlocutors femenins. Bé, dit això, doncs, com vulguis, Bernat. M'agafo aquest, doncs. Doncs bé, moltes gràcies a Conrad i gràcies als assistents. Em sento honorat per haver estat convidat en aquesta taula rodona sobre el futur de la filosofia. La meva resposta a la pregunta si té futur és que no ho sé, però amb gent com tu, Conrad, està clar que té present perquè hi ha una activitat imparable a la societat i estem fent activitats constantment. Dijous i divendres passat estàvem aquí llegint a Plató, fa poc fèiem l'homenatge a Jordi Sales, s'estan fent coses constantment. Sento una mica de vergonya de parlar de filosofia amb aquest tema tan lliure davant d'un públic com aquest, on hi ha el que va ser el meu professor de filosofia a l'institut, allà darrere. I els bona part dels meus mestres de filosofia, evidentment faltaria el Jordi Sales, que doncs, té futur, no, però ja és en l'eternitat, diguéssim, no? Però ja poc bé perquè està una mica cansat. Bé,
És una qüestió difícil. La meva primera resposta, com he dit, és que no ho sé, quin és el futur, o si hi ha futur, si és que aquesta era la pregunta, perquè nosaltres ens vam reunir els quatre, a Conrad, per veure què vol el Conrad de nosaltres exactament, què vol que fem, no? I no ho sabíem exactament, però en tot cas, crec que sí que és veritat que és una pregunta que ens hem de formular. I vam trobar aquesta estratègia, no? Jo em dedico a l'antiga, doncs, quin futur té l'antiga, el pensament antic, avui en dia, no? I penso que sí que val la pena aturar-s'hi una mica i pensar-hi, no? En aquest sentit, cal llegir els clàssics, no? Això ja ho sabem, cal llegir els clàssics, cal tornar a llegir els clàssics. Hi ha edicions per totes les edats de la Ilíada i l'Odissea, veritat, i de tots els mites antics, perquè cal anar introduint aquesta manera de pensar d'on venim per tal de saber qui som i on som, no? Bé, penso que vist des de l'antiguitat, que és on es va crear la filosofia, per tant, d'alguna manera té un privilegi aquest espai que jo ocupo aquí, pensar que la filosofia té un futur ja és molt, ja és molt. És a dir, és una activitat que continua des d'aquell moment indeterminat entre Tales i Sòcrates, no? Hi ha una disputa exactament quan comença. I ja és molt pensar que pot tenir un futur més enllà d'un present, no? Veient les notícies, on podria pensar que el món de forma immediata s'acabarà, eh? I per tant, ja és molt pensar que hi ha alguna cosa que té futur, no? Bé, com és sabut, la filosofia era un saber que es disputava amb d'altres sabers l'espai d'educació del ciutadà, i en aquest sentit crec que la filosofia ens fa pensar on està aquest discurs filosòfic avui en relació amb el ciutadà, eh? El ciutadà jove. Aquí no sé quanta gent és jove, a mi no m'has dit que era jove, els he estat amb elles, però a mi no, però bueno, hi haurà algun jove per aquí, o tots som joves, no ho sé. En tot cas, hi ha una disputa pels sabers, això ho explicava molt bé el Jordi Sales, no? La lluita pel saber, la lluita per la preeminència del saber, que es disputen aquesta educació del ciutadà, no? Pues aleshores, evidentment, pues l'èpica homèrica, la tragèdia, la comèdia, la paideia clàssica, els sofistes, i tot de retòrics dilatants que sortien per allà. Bé, avui en dia, i evidentment la filosofia, veritat, avui en dia qui ocupa aquests espais de formació, no? És una pregunta molt interessant. Jo els hi formulo als joves, no? Amb què ocupeu el vostre espai, no? Pues segurament mirant Twitters, mirant TikToks, notícies fulminants, imatges espectaculars, no? Això està ocupant la ment dels joves i la ment dels adults, no? I d'alguna manera és una font d'educació importantíssima, no? Jo crec que d'alguna manera la filosofia neix en un moment on es necessita trobar una orientació en aquesta espècie de lluita de sabers, no? I continuem lluitant en aquest petit reducte de la Gàl·lia filosòfica, que és la Societat Catalana de Filosofia i d'altres espais, per fer-nos sentir d'alguna manera, que fem aquest treball tan meticulós, però alhora també estem pensant la realitat, no? A mi em va venir al cap aquest fragment dels esbossos pirrònics de Sext Empíric, ja al segle II després de Crist, el metge inspirat en l'escepticisme pirrònic, que diu que hi ha tres escoles, no? Aquells que creuen que la veritat d'alguna manera es pot trobar, o que s'ha trobat, no? Que aquests són els grans pensadors, Aristòtil, les grans escoles helenístiques, els estoics, els epicuris, eh? Aquells, diu ell, que pensen que no és possible trobar la veritat, que aquests són els acadèmics, i per tant, d'alguna manera, els platònics escèptics, que és curiós aquesta separació, i finalment diu que hi ha aquells que encara cerquen, que aquestes són, diu ell, aquestes són les tres grans escoles, no? Dogmàtics, acadèmics i escèptics, no? Jo, amb el pas del temps, m'he fet escèptic.
Igual això ja és que no sóc jove. I llavors els platònics escèptics va bé, va bé, va bé, són platònics, perquè ja diu Sext Empíric que els platònics de fet som escèptics, contra el que diu la idea dominant de que Plató és més aviat un dogmàtic. Sext Empíric enumera com a dogmàtics Aristòtil, els estoics i els epicuris. Bé, on som en relació amb aquesta disputa entre el saber dominant, entre el saber que busca... què busca? La felicitat, la veritat, la comprensió de les coses? On som? Quin espai ocupa la filosofia? No? La filosofia té un futur en tant que ocupi un espai en aquesta confrontació de sabers, no? I per això s'ha de buscar una identitat. Bé, i aquesta és la primera reflexió que volia fer. La filosofia existeix en tant que té un espai en aquesta disputa de sabers, per tant, ha de poder parlar amb les altres formes de saber, les ha de poder pensar, fins i tot aquelles que són totalment contràries, i en aquest sentit penso que l'escepticisme és la font més òptima per enfrontar-se a un futur de la filosofia. No? Un escepticisme, evidentment, ben entès. No? Bé, i més enllà d'això, jo simplement allà per llançar dos espais on la filosofia antiga pot tenir un paper, i potser això té un biaix un tant personal, perquè és un dels àmbits que jo m'he dedicat al llarg de la meva carrera acadèmica. Ja soc molt vell perquè fa 20 anys que em dedico a la filosofia. Bé, en primer lloc, el gran tema antic clàssic de quina és la millor forma de vida. Jo penso que aquest és un tema clàssic que avui en dia, evidentment, té una vigència. Jo he treballat molt, com saben els que m'han seguit una mica, la qüestió del plaer i el dolor. Pels antics això era central. No? Quin és la guia, quin és el camí que hem de seguir, quina és l'experiència que ens ha de guiar cap a la felicitat. No? I aquí sí que efectivament hi ha, des de l'època de Demòcrit fins a Epicur i més enllà, una batalla molt clara sobre quina és la font d'orientació que m'ha de guiar en la meva vida, si és la sensació del plaer o és alguna altra cosa. No? Jo m'he dedicat a estudiar la filosofia cirenaica que hi ha darrere de les discussions de Plató i d'aquí doncs, tot el que té a veure amb aquesta tradició platònica de possibilitat d'educar l'experiència del plaer i el dolor. Els antics es disputaven sobre aquesta qüestió, crec que és una qüestió interessant. Ens interpel·la, per què? Nosaltres, no sé qui som, els contemporanis, els moderns, els d'ara, penso que tots acceptarem que som una societat fortament hedonista. No? Estem, d'alguna manera, tots tenim com a criteri el plaer, o almenys el plaer és allò que és fàcil de compartir com a guia de vida. No? Això és un hedonisme, i aquest hedonisme té unes arrels clàssiques que és interessant resseguir. En aquest sentit, és interessant pensar en aquesta reflexió dels antics sobre el plaer. Breument, les addiccions. Jo ja estic pensant cada vegada més. Cada vegada que tenim el mòbil a la butxaca, hi ha una veu que ens crida, que és la veu d'aquest petit impuls electromagnètic del plaer que ens assedueix per tornar-lo a encendre. El plaer ens domina. I no ho veiem. I això ja ho havien pensat els antics. I l'havien pensat justament el plaer en relació amb aquest contrari supraptici que és el dolor, no? La manca i l'ompliment. No? I aquest cicle és la imatge que apareix en el Gorgias de Plató de les Danaides que van omplint un videll ple d'aigua que es va buidant i es va tornant a omplir i es va buidant i es va tornant a omplir. I això és una imatge interessant. Una de les sèries d'èxit fulgurant que han sorgit ara, que n'hi ha dues versions d'aquest analgèsic que es van inventar els americans, que es diu Oxycontin,
apareix el magnat de l'oxicotin, aquesta gran empresa, i diu el cicle més important és el del plaer i el dolor. I jo l'he dominat. I venen, i al final, avui en dia, doncs, com sabeu, doncs, el carrer està... de moltes ciutats del món estem enganxats a les substàncies addictives. No? Les addiccions ens parlen d'aquesta experiència del plaer i del dolor. Jo ja he esgotat el meu temps, Conrad. Acaba. Sí. Bé, i un altre tema, que potser sortirà després, però si no ja el parlarem, a part de la qüestió de l'hedonisme, el plaer i el dolor, que és el tema del materialisme. Si l'estructura de la realitat és de caràcter material o no únicament de caràcter material. Aquest és un tema de discussió que jo se m'ha anat revelant com a fonamental al llarg dels meus estudis sobre la filosofia antiga, i em sembla cabdal, no? Perquè jo crec que nosaltres, a part d'hedonistes, som bastant materialistes, però ni hem pensat bé el nostre hedonisme ni tampoc hem pensat bé el nostre materialisme. Però en canvi els antics sí que pensaven aquestes coses, no? Aquí hi ha una disputa molt, molt interessant que es pot simplificar en la pugna entre les escoles d'arrel atomista que acaben en l'hel·lenisme d'Epicur i de l'estoïcisme, que són absolutament de caràcter material, i tota una tradició que no sabria d'on neix, potser neix amb la tradició d'Heràclit, evidentment, Plató i Aristòtil, on es pressuposa l'existència d'entitats i realitats que no són de caràcter únicament material i que, evidentment, això va molt bé a la tradició cristiana per tal de pensar que existeix alguna cosa així com l'esperit, la veritat o fins i tot Déu. Aquesta discussió em sembla important i alguna cosa més que la materialitat. Quan parlem de la llibertat parlem d'això també, no? Si estem ja predeterminats a fer una certa acció o hi ha alguna cosa que s'escapa a la mera materialitat. Bé, crec que aquests són temes que podrien aportar una possibilitat de futur en aquestes discussions. Jo m'hi he dedicat i potser poden aportar alguna cosa en aquesta discussió que tenim aquí. Així, sense més, doncs aquesta seria la meva aportació, Conrad. Moltes gràcies. El secretari. El secretari és el jove, i el vell és el president. Això passa a totes les organitzacions ben establertes. Quan un s'inicia, doncs s'inicia com a secretari. Passa que tu ets un secretari quasi perpetu, com van fer l'Eugeni d'Ors, perpetu, i després tampoc va aguantar. Però vaja, són coses que passen a la vida. Gràcies, Bernat. A més, ets madur i ets sistemàtic, cosa que està molt bé. Marta, és el teu torn. Doncs començo com en Bernat, donant les gràcies, perquè realment... És un honor, de fet jo he vingut per aprendre, així que faré aquests 10 minuts de compartir, que ha estat molt bonic l'exercici de quan ens vam reunir l'altre dia i vam pensar plegats i ens vam posar tan fàcilment d'acord, estàvem els quatre d'acord, que no érem cap tipus d'oracle i que no vam parlar des de l'experiència pròpia, i aquí doncs podem representar aquell com cadascú, però realment les companyes i companys que heu vingut, doncs jo tinc ganes d'escoltar-vos, us agraeixo que heu vingut a sumar-vos, no?, en aquesta xerrada, en aquesta posada en comú, i la pregunta s'ho val, o el paraigües, no?, el futur, no? Era el futur de la filosofia. Doncs bé, pensant sobre aquesta qüestió, com ens va allò problemàtic, oi? Sigui present o no hi sigui, de debò, moltes gràcies per la confiança. Molt bé. El futur de la filosofia, clar, jo ho he escrit. Per què? Perquè són 10 minuts. I dues hores de classe ens passen volant. De seminari de lectura ens passen volant. I a més jo vinc del dentista i no sabia ni si podria parlar, perquè està el queixal del seny, m'acosto als 40, oi? Aquí parlàvem de joventut, aleshores ho he passat per escrit, però bé, us ho llegeixo directament. El futur de la filosofia per mi passa per pensar plegats i per estar molt reconciliats amb la ignorància pròpia. I això afecta a com mirem cap al passat i a com ens relacionem entre nosaltres, també dintre de les aules. Impartint l'assignatura d'antropologia filosòfica aquests darrers anys, he reforçat la precaució a l'hora de vetllar per no ser víctimes de les categories que fem servir,
Igual com ens ha passat amb la raó, que agafada de manera unilateral i com a privilegi ontològic, ha privat de tracte digne a molts d'aquells anomenats altres, els quals ara estem llegint, valorant i explicant gràcies a fronts com el del postcolonialisme, el feminisme o el mediambientalisme. Aquesta revisió es tradueix en l'àmbit de la investigació en mirar els mateixos fenòmens amb altres ulls, per exemple, quan revisem els perquès dels períodes que anomenem transicions, quan estudiem el paganisme però com a resistència intel·lectual, quan considerem també els ortodoxos i no només catòlics o com a molt protestants a l'hora de parlar de cristianisme, quan parlem de mística com un recurs d'autoritat també a l'hora de llegir autores de, per exemple, el temps medieval i del Renaixement i de sobte textos com de la Christine de Pizan o de beguines com la Margarida Porete revelen com rere una pàtina de aparents vides de santes, trobem manifestos polítics. Aprofito per comentar que també parla del futur el fet de tenir una secció de medieval i de renaixement en aquesta casa capitanejada per l'Andreu Grau, que són temps, no hi ha temps menor, i no és una qüestió dels segles que abarca, que abasta ni molt menys, i aquests també els necessitem per entendre, oi, qui som. Això, a partir d'aquesta signatura d'aquests darrers anys que he tingut la sort de poder impartir, i de la qual aprendre, i amb l'alumnat, d'aprendre d'ells, d'antropologia filosòfica. Amb la d'història de la cultura, que he pogut fer-la aquest any, ha estat emocionant veure com conviu aquest escoltar els altres, que dèiem, amb reforçar també un nosaltres, que inclou les xarxes de comunitat i el redescobriment i la cura d'allò immaterial i més local. I entre els treballs que he corregit, podem trobar des del concepte de Nkali, de l'autora nigeriana Chimamanda Ngozi Adichie, fins a la rondalla mallorquina de la flor romanial, amb la qual hem comprovat com el fratricidi en el mite fundacional va més enllà, com ja sabíem, de Ròmul i Rem i de Caín i Abel. O la llegenda de les encantades, que recorre els Pirineus amb diferents noms. Quan parlo, però, de convivència, no només penso en pobles, sinó també en disciplines, en una obertura a altres sabers que esdevé fèrtil. En aquestes aliances, l'arqueologia, la filologia o la psicoanàlisi ens han ajudat en l'assignatura a treballar de l'Odissea d'Homer, l'arquetip de l'heroi, la falta de fonts escrites o les dificultats a l'hora d'entendre un mot que expressa quelcom que nosaltres no pensem de la mateixa manera que un grec arcaic. I ens retornen la pregunta pel mètode. Observo el mateix repte amb la metodologia que el que deia abans amb les categories. Hem de trobar la manera de, sense renunciar al rigor, permetre la trobada profitosa amb allò altre. El futur necessita tot tipus de traduccions i feina des de diferents àmbits. Pensem en la tasca, per exemple, i així també les esmentem aquí, de la bioètica o de la tecnoètica. I són importants les ocasions que afavoreixen les trobades, ja sigui des d'activitats amb alumnat de secundària, els festivals de filosofia, els col·loquis, els congressos, entre moltes altres, els grups d'investigació. Però el futur és per mi també l'alumnat, que ara que parlem d'edats, podem anomenar sènior. Per què? Per la seva quantitat i per la seva qualitat. Qualitat en tant el seu compromís i la seva actitud vers les trobades on llegim plegats. Són tan savis que confien que poden aprendre arreu, fins i tot d'algú més jove i inexpert que ells. El futur també és com ensenyen els seus nets a pronunciar noms de filòsofs i com amb el seu exemple combaten prejudicis de la societat d'esquemes industrials que encara som i que encara ens valora per la nostra productivitat laboral i on l'edatisme és una xacra. Parlant d'avis i de nets, és impossible no pensar en la cura. En una temporada com la que visc fa uns anys, protagonitzada per la cura de menuts i de grans, he agraït veure com el present de la filosofia pensa i actua en la línia de la cura. He trobat una comprensió que aprofito aquí a agrair a les meves companyes i companys i que m'encarregaré de seguir exercint també. Aprofitant que ens acull i que ens reuneix aquesta casa, trobo important destacar com hi té cabuda en ella un seminari com Educar-se en veu de dona, del que ens parlarà la Emília Oliver tot seguit, i també un cicle anomenat enguany Pensar els videojocs filosòficament. Sempre amb el suport del Conrad. Tot això és també futur, com ho són els alumnes ofensivament joves i ofensivament brillants que conduiran les sessions d'aquest cicle.
M'he enfocat a compartir una reflexió sobre l'experiència viscuda i observada, però sé que hi ha altres experiències i filtres, altres mirades, i compto amb conviure en la diferència amb elles i seguir aprenent, per tal d'encarar plegades els molts reptes que tenim i de ben segur d'altres nous que n'apareixeran. Entre d'altres, i aquí els deixo per escoltar-vos i que els pensem plegats després, el futur de l'ensenyament de la filosofia o els riscos de la patologització de la vida. I acabo. Sobre el recompte d'allò interessant que hem integrat i que fa el present de la filosofia més horitzontal, no em vull quedar amb un relat autocomplaent i optimista, però sí encoratjador, que ens doni forces per no baixar la guàrdia, perquè recordem, moltes violències i conceptes problemàtics s'han pogut gestar des de la mateixa bona intenció amb què ara encarem tots plegats. I amb això paro ara, però seguim tots després. Ara Joan és el... No, no. Sí, bueno, no, l'ordre que havíem establert és que si vols que donem la paraula... No, com havia estat l'últim en arribar. Perfecte. Emília, parla tu. El Joan, mentrestant, anirà fent l'escena del lloc. Espera, col·loco això bé. Bé, doncs jo reitero el que han dit els meus companys i companyes. Estic molt agraïda per poder estar aquí en aquesta taula. No sé si em toca, perquè és una taula de gent jove, però m'hi apunto, m'és igual. Bé, us explico. El Conrad ens va trucar i ens va proposar fer aquesta taula amb una temàtica que ell va anomenar el futur de la filosofia. I ho va deixar aquí. Clar, repensar això i pensar això per nosaltres era un compromís, i en el meu cas el que a mi m'ha suscitat una mica és buscar-li el marc de referència. És a dir, el marc en el qual s'inscriu aquesta xerrada d'avui sobre el futur de la filosofia és un marc de celebració. Estem celebrant els 100 anys de la Societat Catalana de Filosofia, fundada el 1923. Per tant, fixeu-vos que estem movent-nos entre el passat que estem commemorant i el futur que se'ns convida a pensar. Davant d'aquesta dialèctica entre passat i futur, a mi em va venir al cap de seguida la paraula tradició. El fil de la tradició o la tradició, i si encara podem parlar de tradició. I parlant de tradició, em va venir al cap, evidentment, la figura de Hannah Arendt. Jo us aniré portant noms de dones, com ja podeu suposar, perquè jo he venido a hablar de mi libro, eh? Allò, una mica amb això. Per tant, parlant de Hannah Arendt, pensant en Hannah Arendt, millor dit, em va venir al cap el text aquest conegudíssim de Between and Past and Future, on ella precisament el que fa és repensar, ja l'any 61, totes aquestes cadenes de transmissió, testaments del passat, diu ella, que ens han de portar cap a la modernitat. Ella ho posa en qüestió. Ella està molt pessimista, també, Bernat, i considera que aquest fil s'ha trencat. Jo no ho sé, avui, si l'hem trencat o encara el podem recuperar, però el que sí us proposo és que emmarquem una mica aquesta petita xerrada que us faré ara en aquest marc de reflexió d'intentar enfilar el fil de la tradició. Aviam si això és possible, eh? Per fer això que una mica cursi podríem dir, que el passat il·lumini el futur. O com em deia fa poc algú que m'estimo molt, que em deia, diu, això és com una mena de tiratxines, doncs, no? Ho estàs plantejant com un tiratxines, allò. El passat ens ha de catapultar cap al futur, en aquest fil que anomenem tradició, s'hagi trencat o no. I si hem de pelar la tradició, doncs anem a buscar l'origen d'aquesta institució i estem doncs, al 1923 i estem amb Ramon Turró, que és el primer president d'aquesta casa i que en el plenari que es va celebrar a l'Institut d'Estudis Catalans ara al novembre, si no me vaig errada, l'actual president, el Conrad, recordava unes paraules d'en Ramon Turró que a mi em semblen il·luminadores per fer la tiratxines i portar-les cap al present. Deia alguna així com que la Societat Catalana de Filosofia havia de dedicar-se, deia el Ramon Turró, al conreu de la filosofia de lo real i d'una forma especial de la recerca sobre el pensament nacional. Deia ell. Bé, fixeu-vos que en Ramon Turró el que marca són dos eixos a treballar en aquell moment, fa 100 anys. Per una banda, lo real, que en el seu moment era l'objectivisme, la noi objectivitat, em sembla que es deia, el positivisme, podríem dir també, típic d'una persona de mentalitat científica com ell, biòleg, veterinari, metge.
aquesta tradició científica i positivista també estava amarada en el moment històric en què això es gesta per tot el pensament escolàstic, que ja sabeu que l'Església Catòlica aquí en aquell moment especialment tenia molt de pes. Això pel que fa a lo real del 1923. Lo nacional del 1923 era recuperar la tradició cultural catalana dintre del marc d'això que es va anomenar la Renaixença. I a partir d'aquí, la Societat Catalana de Filosofia es va proposar recuperar tota aquella tradició medieval riquíssima que tenim des de Ramon Llull, Eiximenis o Arnau de Vilanova. Bé, continuem amb el Tiratxines. Portem tots aquests dos eixos al present. Aviam si encara poden ajudar-nos a trenar una mena de fil cap al futur. I aquests dos eixos són, per tant, el real i el nacional. Però avui les coses han canviat, han passat 100 anys i, per tant, convindria que ens plantegéssim què és real avui, què és lo real avui i què seria avui això que ell anomena pensament nacional ara. Si això serveix encara per teixir la filosofia del futur, apel·lant al famós Nietzsche, o si serveix per emmarcar encara els eixos en els que es podria moure la Societat Catalana de Filosofia. M'ho plantejo, no ho sé. Abordem-los, però, aviam què passa. Comencem per l'eix nacional, no? No perquè sigui més fàcil, però sí, potser ens entendrem més ràpid. Què significa avui pensament nacional? I com podríem donar compliment, per dir-ho així, a les paraules d'en Ramon Turró? Doncs a mi em sembla molt, així molt senzillament, acudint a les arrels i tiro mà de Simone Weil. Sabeu que Simone Weil tenia aquell text tan estupendo que es diu L'arrelament i que ella proposa que tot pensament estigui arrelat en el moment, en la tradició, en els valors que ens acompanyen. Doncs intentem que el pensament nacional sigui un pensament arrelat, una filosofia arrelada al país, sí? Sigui el que sigui això. I això ho podríem entendre potser en dues direccions complementàries. La primera podria significar fer filosofia de Catalunya, en el sentit de història del pensament filosòfic català i continuar aquella tradició que ja va encetar la primera Societat Catalana de Filosofia, fent genealogia, paraula molt feminista, per cert, fent genealogia dels nostres filòsofs que anirien des del segle XIX fins al segle XXI. Necessito uns quants perquè la Societat Catalana n'està fent de genealogia en aquesta direcció. Tenim companys que ho fan i ho fan molt bé, com el Joan Cuscó, l'Oriol Ponsatí, l'Andreu Grau mateix, el Conrad Vilanou o l'Ignasi Rubiró. Quins són aquests noms a recuperar i què estem recuperant allò en aquesta tradició avui? Doncs des de Ramon Turró mateix fins als germans Artau o a Serra Unter, Eusebi Colomer, el pare Colomer, o Ramon Xirau, que he descobert que li fan un acte ara el 23 de gener a l'Ateneu, o fins i tot en Jordi Sales, el nostre antic president també, que no està aquí. A tots aquests noms que són filòsofs, com podeu veure, jo no puc resistir a afegir una genealogia en femení, evidentment, no? I si hem de construir aquesta història del pensament de Catalunya i arrelat a Catalunya, aleshores haurien d'incloure també les nostres filòsofes que a ver les ailes, com les meigues. Llavors, des d'Isabel de Villena, que no cal que l'esmenti, a una senyora que jo desconeixia que es diu Juliana Morell, que va practicar un cartesianisme místic al segle XVII i que li estan fent una fantàstica exposició ara al monestir de Pedralbes, que us recomano que aneu a veure-la, perquè la descobrireu dintre d'aquest marc de la tradició. També podríem apropar-nos una mica més cap aquí. Tenim la figura de l'Amàlia Tineo, que la Marta i les seves companyes estan rescatant, una de les primeres professores de la Facultat de Filosofia, o tal com recordava el nostre president, la figura de la Maria Aurèlia Campmany, que va estar 3 anys a la universitat i va marxar per potes, i figures més actuals, si voleu, com Fina Virulés, que fa molts anys que treballa a Hannah Arendt, o si anem al pensament dissident de gènere i d'allò més queer i trencador, doncs la Brigitte Vassallo, que també és filòsofa, no? Per tant, una manera de donar compliment a el que deia Ramon Turró fa 100 anys podria ser cultivar, encara avui, dintre de la Societat Catalana de Filosofia, aquesta filosofia de Catalunya, del pensament històric, del pensament català.
La segona manera complementària de donar compliment a això que deia en Torró seria fer filosofia en català, evidentment. I aquí sí que demana un compromís explícit amb la llengua com a llengua de cultura i de pensament. I especulo, de la mateixa manera que potser alguns de nosaltres podem ser militants amb el que seria l'ús del català en la quotidianitat, també podríem demanar la mateixa militància a l'hora d'exercir el pensament filosòfic i utilitzar el català com a llengua de la filosofia. Per tant, es tractaria de ser militants activament en la llengua catalana des de la Societat Catalana de Filosofia, des de les acadèmies i les universitats, des de les institucions culturals de la societat civil i, òbviament, des dels instituts i escoles del nostre país, que, com sabeu, viuen amenaçades en aquesta qüestió per allò, instàncies del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que ens obliga a fer un 25% en castellà i més que vindran perquè els temps són de retrocés, i ho sabem. Per tant, l'eix que Ramon Torró plantejava fa 100 anys jo crec que el podríem, en aquest tiratxines, portar una altra vegada cap avui i donar-li compliment. Però n'hi havia un altre. Ell parlava explícitament de la filosofia de lo real, deia ell. Bueno, què és lo real avui, no? Aquesta apel·lació a la realitat que ell ens planteja des de l'horitzó de la tradició, com li podem donar compliment? Bueno, abans d'explicar-ho, com em semblen que seria la manera de fer-ho, voldria fer un incís. Hi ha una feina que és absolutament ineludible, i més en aquests temps de foscor, com diria l'Aren. Algú ha de pensar i ha de fer pensar. Des de l'acadèmia, des de la universitat, des de la Societat Catalana de Filosofia. I aquest pensament ha de ser rigorós. Ens ha de permetre precisament trobar aquestes arrels d'aquests conceptes filosòfics cabdals que ens parlen avui o que ens haurien de tornar a parlar avui, no? Com deia el Bernat. Per tant, es tractaria de tornar a repensar i a pensar i a obrir. Anna Carrasco Conte diu dislocar els conceptes. Jo dic estovar-los, allò com el pop. Estovar tots aquests conceptes que ens ha deixat la tradició filosòfica, per tal d'obrir-los a uns nous sentits, a un sentit que ens digui alguna cosa avui i que ens permeti seguir-los pensant. M'estic referint, no és cap misteri, els coneixeu molt bé, conceptes com subjecte, identitat, compromís, responsabilitat, llibertat, veritat, i aquí podríem fer-ne la llista completa. Algú els ha de pensar, i els ha de pensar contra aquesta proliferació infame de tertulians i opinadors ad hoc que omplen allò, els mitjans de comunicació amb paraules pretesament i conceptes pretesament filosòfics quan en realitat és la més absoluta vacuïtat, i ho sabeu, no? I això fa mal. I ens fa mal com a filòsofs que ens deixem menjar aquest, i filòsofes, que ens deixem menjar el territori d'aquesta manera. Per tant, això s'ha de fer, aquesta feina rigorosa des de l'acadèmia s'ha de fer i s'ha de pensar, i s'ha de pensar bé. Però repensar tots aquests conceptes que ens han de permetre pensar s'ha de fer mirant o de reull, com vulgueu, o de cara a la realitat, al món que ens envolta. Què passa al voltant, no? Mentre ens dediquem a això que anomenaríem l'ofici de pensar? Què està passant al voltant mentre pensem tots aquests conceptes? No ho podem obviar, penso, eh? I això ho penso no només jo, sinó que hi ha també una llarga tradició en filosofia de pensadors i pensadores que ens han dit que la mirada sobre la realitat és imprescindible per no caure en aquella temptació de la torre de marfil o d'especular en el buit, sí? Tres, ràpidament, els cito només perquè els coneixeu millor que jo. Tres pensadors i pensadores que ens han demanat que posem la mirada de cara o de reull a la realitat. Marx, la 11a tesi sobre Feuerbach, tot un clàssic, I jo no estic dient que la filosofia sigui praxis política, però sí que convé potser que ens remenguem una mica, no? I sortim d'aquesta acadèmia. Levinas, fixeu-vos, un altre autor que no té res a veure amb Marx, Levinas quan ens recorda molt encertadament
que la filosofia primera potser no és la metafísica, és l'ètica. I jo afegiria la política també, en la mesura que ens posa en relació amb l'altre i amb la responsabilitat que tots tenim cap a l'altre, no? I més en èpoques com les que vivim. I l'última, òbviament, Hannah Arendt, una altra vegada, que en La condició humana ens diu que la condició humana autèntica de la filosofia és la síntesi entre dues activitats, que són la del logos i el discurs, que ens ha de permetre repensar amb conceptes antics, però nous al moment, i l'acció, diu ella, entre discurs i acció, que ens remet més a l'àmbit de la política, hem d'instaurar aquesta pluralitat, hem de recuperar la trama dels assumptes humans, diu ella, de la polis, i hem de poder pensar i hem de poder actuar en aquesta polis perquè la filosofia tingui sentit. Per tant, tres autors que ens obliguen d'alguna manera a posar la mirada sobre la realitat, com ja feia en Torró fa 100 anys, des d'altres òptiques i molt diferents entre si, per descomptat, però que ens demanen una altra vegada compromís. Si abans era el compromís amb la llengua, ara és el compromís amb la realitat. I hem de tenir, o de practicar, crec jo, una militància filosòfica amb el real. No podem abdicar d'aquí, i hem de ser. I hem de donar les eines, antigues però noves, per seguir pensant aquesta realitat. Si voleu, tiro del clàssic i m'apunto a l'intel·lectual compromès, tot i la mala fama que té avui, però m'apunto aquí. I si ho fem, com deia la Marta també, aquí tenim tot un ventall de problemes i de realitats que ens demanen que ens impliquem. Per exemple, en economia, tots sabeu, el neoliberalisme, la globalització, que ha instaurat una pobresa i unes desigualtats creixents que estan tocant-nos a la porta de manera flagrant. O l'ecologia, com deia la Marta, no? Amb els perills que això comporta de pura supervivència de l'espècie humana. Ja ho havia fet Hannah Arendt quan parlava de la bomba atòmica, si us recordeu, d'aquest perill imminent. O la política. Tots sabem que les democràcies estan sent qüestionades i estan a punt de desaparèixer, si no ens espavilem, sota autoritarismes i sobre feixismes de nuevo cuño o de antiguo cuño, ja no sé. Més la guerra que està provocant tot això. Les tenim al costat de casa, no? Després, els mitjans de comunicació. Aquests mitjans de comunicació de masses, amb tertulians o sense, que amb intel·ligència artificial o sense, que posen en perill la noció de veritat, falsedat i realitat mateixa, no? I després totes les lluites que vulgueu dels moviments socials com l'antiracisme, el descolonialisme, l'Angela Davis com a referent, també si voleu, filòsofa ella, i el feminisme. I aquí arribo una altra vegada a el que a mi m'interessa i acabaré ràpid. I parlant del feminisme i capbussant-me en textos antics de la Societat Catalana de Filosofia, un antic president, en Francesc Gomà, l'any 88, que va ser professor meu també de la facultat, deia una cosa que m'ha resultat interessant perquè és la que practiquem al nostre seminari, Marta. En Gomà deia que l'interès de la filosofia havia d'estar en allò que ell anomenava les zones marginals. Les zones marginals. Òbviament ell pensava possiblement en la consciència, la psicoanàlisi, tot això. Jo estic pensant en un altre tipus de marginalitat. Uns altres marges, uns altres pensaments marginals que es mourien en aquestes zones grises que queden a l'ombra i silenciades moltes vegades en la historiografia oficial. Òbviament m'estic referint a la veu de les dones, a la veu de les filòsofes, que penso que la filosofia del futur ha d'incorporar indefectiblement i sense excuses. I aquí està la Societat Catalana de Filosofia, que des de fa 3 anys, gràcies a la intervenció del Conrad, ens va proporcionar l'espai, l'aixopluc i les forces per poder crear un seminari que es diu Filosofia i Feminismes, ara faig propaganda, que d'alguna manera intenta donar entrada a aquestes altres veus, a aquest pensar des dels marges, que deia el Joan, quan en parlàvem, que a ell no li fa gens de por, però que, bueno, nosaltres preteníem fer-ne una mica, tot sigui dit. Sembla que no ho hem aconseguit gaire, però el que sí que volem és donar-nos veu, aquesta veu silenciada i trencar això que anomenaríem en termes feministes aquest logos que està tan patriarcal, no? Des del seminari Filosofia i Feminismes duem a terme aquest compromís també. La paraula torna a aparèixer, Compromís amb la filosofia i compromís amb la realitat i, òbviament, amb el català.
perquè ho fem en català tot això, des del seminari demanem també, per tant, a les acadèmies, totes, que facin el favor d'incorporar les paraules de les filòsofes. I penso que aquest pot ser el repte de la Societat Catalana de Filosofia durant els propers 100 anys, que li auguro que els tindrà, segur. Bueno, m'he allargat una mica. No, la causa teva bé ho mereix, eh? Bé ho mereix. Aquesta vehemència, acordis, un record al professor Gomà, una de les persones que dominava la llengua com ningú, deixeble d'en Girau, i no podia veure amb en Serra Unter. Misèries de la vida, misèries de la vida. Bé, en qualsevol cas, un record per ell, perquè va ser degà de la Facultat de Filosofia i Ciències de l'Educació, quan jo era jove professor, era el meu degà. I després va ser president de l'Ateneu, vicepresident, i era un home d'una gran capacitat de tertúlia. Un record amb un president que no l'hem esmentat, després va venir el professor Sales, després el professor Didac Ramírez, després l'Ignasi Rubiro i després en Josep Montserrat. I abans, si no me'n recordo malament, per dir-los tots, l'Eusebi Colomer, i després entre ells dos en Carles Emília. Sembla que els he dit tot i no m'he deixat. Ja veus que no hi ha cap dona. No, aquest serà el futur. Bé, molt bé, moltes gràcies, Emília. Joan, gràcies per venir. Demano disculpes perquè he arribat l'últim, per això pensava que havia de ser l'últim en això, perquè... I com veieu, no tinc la veu molt, molt cristiana. Jo no seré redundant sobre moltes coses que s'han dit i estic completament d'acord. No em feu por. Sou molt benvingudes. Per mi és un motiu d'alegria esplèndid que la secció de feminisme... Dic perquè seré molt ràpid. Quan se'ns va plantejar la qüestió del futur de la filosofia, evidentment la pregunta és des d'on? O sigui, la filosofia des d'on? És a dir, des de l'acadèmia, des del que està passant al carrer, des de la filosofia que s'està fent fora de l'acadèmia, o sigui, el futur de la filosofia, on i des d'on es fa, condiciona completament la resposta. Si anem per caixetes, com s'ha procedit, jo seré molt ràpid en la caixeta de l'IEC, la filosofia en aquesta institució gaudeix de molt bona salut. Ja veurem, perquè les nostres societats, etc., van ser interrompides poc després de la dictadura Primo, etc., no? Es va interrompre i nosaltres estem plens d'interrupcions. Però, vaja, les seccions, que algunes bastant antigues, estic pensant en filosofia antiga, filosofia medieval, personalismes, moderna, que té com diverses seccions, han perviscut i segueixen tenint una activitat regular i s'incorporen noves. Per tant, les noves que s'incorporen són molt significatives, de precisament la de secundària, hi ha una de didàctica, hi ha la de feminismes i em sembla que hi ha una de marxismes ara, de teoria crítica. Això vol dir que l'activitat de la filosofia a la societat està viva i conservem, és a dir, les antigues, les que tenen una mica més de solera, van fent la seva feina amb nous d'això i s'obren noves, que això dona justícia del caràcter viu de la filosofia a la Societat Catalana de Filosofia en els diversos grups. Per tant, nosaltres estem en una acadèmia. Això respon a la qüestió, el futur de la filosofia aquí pues, sembla ben encarat en general, de renovació i de manteniment. Si parlem de l'acadèmia més en general... jo crec que nosaltres en bona mesura encara som esclaus de la brutal atomització acadèmica que va tenir lloc el segle passat. És a dir, encara hi ha una cosa que no s'està produint, que és que les filosofies, s'ha de parlar de les filosofies en plural, també a l'acadèmia, filosofies en plural, segueixen amb un nivell molt escàs de diàleg entre elles. Estic pensant en totes les escoles del segle passat, sí, perquè si comencem a parlar del que ha passat en el segle, o sigui, des del 2000 ençà, doncs sabem que hi ha una gran corrent molt sorollosa que encara no està feta i que és molt diversa, que és el nou... Bueno, no té ni nom, no?
tots els intents del nou realisme especulatiu, el que s'anomena el realisme especulatiu, no se sap com s'ha d'anomenar, que és des del 2000, des de la tesi doctoral de Quentin Meyersux, ha produït una quantitat de textos molt importants que s'estan traduint i això sembla un primer moviment. No tenim distància encara sobre aquest moviment, però sabem que hi ha un munt de barreja de filosofia continental amb filosofia fenomenològica molt estranya. En tot cas, sabem que, i fent una mica les apel·lacions a lo real, s'ha de ser realistes, no sigueu idealistes. És molt dolent, si sou idealistes, molt malament. Ara s'ha de ser el que porta és ser realista. És un realisme nou perquè té molt això, però és un replegament respecte a una lectura de la història de la filosofia de tot el segle passat que fan aquests autors nous. Estic pensant de coses que estan passant a la filosofia avui en dia, que tenen a veure amb aquesta nova escola, que no tenim distància però que està succeint ara, i aquests autors fan una lectura de que un idealisme que ells atribueixen bàsicament a la fenomenologia ha fet molts mals en un munt de desplegaments en el que ells anomenen la postmodernitat i inflacions identitàries molt estranyes. Per tant, hi ha un cert deix, no m'atreviria a dir conservador, perquè no és cert, però sí un replegament cap a un realisme respecte a idealismes que no se sap molt bé d'on venen. Husserl deia que es reuneixen els filòsofs, però no es reuneixen les filosofies. Hi ha congressos temàtics dels filòsofs a l'acadèmia, hi ha congressos temàtics, hi ha congressos de filosofia analítica internacionals, hi ha congressos de fenomenologia internacionals, hi ha congressos de teoria crítica, és a dir, de totes aquelles atomitzacions que jo havia dit que el segle passat van quedar irresoltes i de postestructuralismes, la psicoanàlisi sempre va per la seva banda i també tenen les seves associacions i els seus congressos. I si parléssim del que seria que hauríem d'estar fent, però això és fàcil parlar-ne i és molt difícil executar-ho i fer-ho, no vull marcar aquí ara una butada, no? Perquè sé que és, jo crec que això no s'està fent, però de les tasques que ens hauríem de posar del futur de la filosofia, una seria que aquestes filosofies dialoguessin més enllà dels seus congressos temàtics i tècnics específics, és a dir, el que sigui aquesta forma de filosofia que paradoxalment també s'ajusta a les institucions administratives universitàries, que és la filosofia analítica, doncs no té un gran diàleg amb altres formes, amb la teoria crítica, amb els estudis continentals, etc. No? Amb altres formes. A mi em sembla una bona manera d'encarar les tasques del futur, i mira que és elemental, plantejar que aquesta atomització de corrents que correspon al segle passat, a la segona meitat del segle passat més aviat, als anys 50 al 2000 del segle passat, dialogui. I després, una mica parafrasejant el text de 1964 de Heidegger, i amb això acabo la meva intervenció perquè no vull anar molt més enllà d'això, el text de Heidegger del 64, La fi de la filosofia i la tasca del pensar, que és un Heidegger molt gran ja, i ell diu que la filosofia s'ha acabat. O sigui, el rètol filosofia s'ha acabat, el que ella feia ha de ser substituït per la cibernètica, i etc. Ell era un carca també, que estava molt apocalíptic i totes aquestes qüestions. Sí que em sembla que, almenys a mi m'agrada pensar-ho així, hi ha una diagnosi molt, molt certera de Husserl, que és la diagnosi del problema de la crisi de les ciències europees, que segueix fresc com un matí de primavera. I el diagnòstic de Husserl, que s'ha de modular, s'ha d'actualitzar, però segueix fresc el contingut, la tesi segueix fresca com un matí de primavera, que és que hi ha una tensió entre com la vida és viscuda, i això fa referència a alguna cosa que ha d'arrelar en salvaguardar d'alguna manera, salvar la perspectiva de la primera persona, en la perspectiva de primera persona en la descripció del viure, i totes les tècniques per les quals la ciència ens diu com és la vida. Aquest salt entre la vida tal i com és viscuda en primera persona
tots els molt interessants intents d'aniquilació absoluta de la perspectiva de primera persona, que per molta gent ja no hi ha debat, per això que deia abans que el debat ja no es produeix. O sigui, o la perspectiva en primera persona és un camelo, és una trampa i ja està, ha de ser suprimida, tot l'eliminativisme, etc. La qüestió de les intel·ligències artificials i de una mica... no hi ha cap... la qüestió de la consciència i de les singularitats, no? Que no hi ha debat a la... el tema de com plantegem les tasques de la filosofia del futur en termes de que aquest debat segueixi encara viu, el debat sobre fins a quin punt podem encara salvaguardar les perspectives de primera persona o simplement ja estem pues, absolutament condemnats a la supressió de la primera persona i la seva... És a dir, la tasca de que la neteja dels conceptes que hem de dur a terme els filòsofs sempre ha de ser a la servilesa del treball del científic. No? S'ha parafrasejat a vegades que la filosofia tindria el mateix paper que tindria respecte a la teologia, doncs ara el tindria respecte a la ciència. No? O sigui, els filòsofs hem de fer, doncs, aclarir, ajudar els científics, no? Estic pensant en els debats sobre la consciència i sobre la fal·làcia mareològica, etc., que es produeixen sobre l'ús que els cognitivistes fan a vegades de la terminologia de la filosofia de la ment. No? I però aleshores la tasca que ens queda a nosaltres és corregir una mica possibles biaixos o errors. Si ens hem condemnat a això, el debat que jo deia del diagnòstic de Husserl s'ha acabat. Perquè aleshores som, pues, això, estem a la servilesa del que és el pensament científic sobre això, o sobre si la filosofia, en aquest cas la fenomenologia, que té molt bona salut, ara vosaltres teniu tot el dret a pensar que jo us estic intentant vendre el meu producte com a bon venedor del Far West de Crecepelos o coses així, perquè tothom està sempre venent les seves coses, eh? Però en tot cas, en aquests debats, pues, la fenomenologia està molt potent. I a mi em sembla que el diagnòstic de Husserl és una pregunta que està molt fresca i hem de veure, o sigui, i com a missions hem de parlar entre nosaltres, és a dir, les escoles han de començar a parlar, això sembla molt elemental, i encara estem per avaluar el que és el nou realisme especulatiu, com des del 2000 fins ençà, que està produint una sèrie de textos que han de ser mirats amb molta atenció des de les categories més clàssiques que estaven fent abans. I amb això, possiblement, pues, espero que siguin motius per la reflexió ara que s'obre posterior. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Joan. Alguna cosa a dir, Bernat? Marta? Gràcies. Que ha estat la Núria Sara qui ha fet aquesta feina, no? D'anar investigant, igual que Maria Carratalà, si no recordo malament també, quan en Josep Montserrat també se n'ha publicat. Aleshores era només això, que ja m'agradaria a mi haver estat darrere de... però no, estic justament bevent, no? I en aquest cas, no, només aquest detall. No vols dir... Clar, es volem escoltar, no? Hem llançat prou material inflamable. En tot cas, demanaríem, com que hem d'abandonar la sala de manera obligatòria a 2:15, que facin 2 o 3 preguntes, que no siguin molt llarg i després... Sí, que no siguin. Entrem en... Ho dic perquè... Un minut és molt senzill, perquè us he estat escoltant a tots. I jo pensava, bueno, què hem fet aquests 20 anys que hem estat a la societat nosaltres? No recordo ja quan jo vaig arribar, però hi havia l'Ignasi, el Conrad, hi havia el Josep. I l'única resposta que tinc és perquè no anàvem a convèncer ningú ni anàvem a vendre res. I tampoc anàvem a guanyar res. No fèiem currículum. Vull dir, escrivíem en català, fèiem coses en català, expressàvem cada un des de situacions molt distintes, perquè el que fa l'Ignasi, el que fa el Josep, el que feia jo és molt diferent. I després ens vam trobar doncs, a Parada, ens vam trobar en moltes altres llocs. No? S'ha fet l'esforç de fer una cosa que ha tingut molt èxit, que són a Vic, els col·loquis de Vic, el propi anuari, tot això és la feinada de tota aquesta gent. Jo em sento molt orgullós d'haver contribuït, però sobretot feliç. Per què? Perquè he estat feliç. Jo he estat feliç aquí. I aquí és una cosa tan senzilla que no sé ben bé com explicar-ho. Perquè és el compartir coneixement.
És veritat que hi ha conceptes essencials, que són els bons, i estan des de l'edat antiga. Nosaltres ara, que jo estem fent coses molt, molt artificials, tot el que vulgueu, però jo els textos en sèrio que en trobo a la meva especialitat són textos que citen a Plató, que citen a la dialèctica, que se'n van a buscar no els orígens, sinó el present de la filosofia. És a dir, la filosofia és i està en tot el que nosaltres fem. Està en la robòtica, està en les interaccions, està en la societat que estem construint directament, està en les màquines. I no és que ho fem de forma filològica, es fa real, tan real com podia fer-ho Plató o Aristòtil o els medievals. Llavors això d'alguna manera és el que jo he trobat en la societat. He estat feliç, perquè jo el que volia era compartir coneixement, sobretot estar envoltat de gent que sabia més que jo. Em fa molta vergonya no saber bé filosofia antiga, per exemple, i intento tornar als textos antics, no? S'he explicat alguna vegada l'anècdota de que he fet la carrera diverses vegades, a mesura que he anat pujant en edat, no? He hagut de fer la carrera diverses vegades. I quan feia la tesi doctoral, doncs va dir, ostres, però si no saps res de fenomenologia, i vaig començar a llegir Husserl, era sol el mes d'agost, en la biblioteca circular, recordeu que ja no existeix, i jo allà amb les investigacions lògiques per veure si hi havia qüestions de pragmàtica que n'hi havien, i allà em vaig trobar amb la seia més gruixuda que m'he trobat mai a dintre de les investigacions de Husserl. Seia real, física, recargolada, i em vaig sentir també feliç perquè vaig pensar, hòstia, un altre tio s'ha deixat les seies aquí per entendre aquest tio. Perquè estava a la cinquena investigació lògica i no en tenia res. Enteneu què vull dir? Doncs clar, tios així raritos, m'ho van dir l'any passat, rarito, tios així raritos són els que jo buscava, és a dir, gent que volia entendre, independentment de l'espai, independentment del temps. I això és una cosa que jo he trobat aquí i crec que és universal, que no té edat i que es fan a la Societat Catalana de la Filosofia, i estic molt orgullós. I molt content, sobretot, d'haver contribuït mínimament amb això, i ja està. No més volia dir això. Molt bé. No volia dir-ho, justament havia decidit no parlar. Algú més vol intervenir? Que segur que hi ha gent que vol dir coses sobre el que s'ha dit i el que no s'ha dit. Gràcies per ser feliç. Jo amb la burocràcia que aquesta casa t'ho asseguro que ho fan tot perquè no sigui feliç. És igual. Poder, misèria. Aquest país ens hem burocratitzat. Bé, dit això, algú més? Veig el Martí Teixidor, que m'estranya que algú... Algú en porta, està per aquí, no sé si el veig. Va, el Martí Teixidor, és que ja sabem que és Ignasi... Ja sabem. Porta el micro. La reflexió que jo em feia integrant les diferents intervencions. Sempre parlo des de la filosofia, des de la perspectiva educativa, que és el que m'he dedicat o m'hi dedico. Recuperar la mitologia perquè expressa uns tipus humans i unes experiències que són totalment vigents i a la nostra educació no es considera, i en canvi és una primera manera d'entrar a la filosofia. Sempre he pensat que entre Homer i Plató, de fet, guanya Homer amb la narrativa, i darrere hi ha tots uns tipus i una explicació que es pot elaborar. Quan es demanava el realisme, l'Emília, que estic d'acord, però penso que connecta perfectament amb el que ha dit després el Joan. Hem d'anar a les ciències actuals, sociologia, antropologia, neurociència, etc., que ens aporten coneixement, integrar-lo, la filosofia pot tenir aquesta dimensió interdisciplinària que a vegades es perd, i al mateix temps posar-hi aquells matisos que deies tu, doncs de petites qüestions que queden perdudes i que convé considerar. Gràcies. Mira, Martí, jo aprofito a contestar-vos per fer allò d'estar parlant, no? que és el que buscàvem també. Nosaltres a l'assignatura de Història de la Cultura que esmentava i també Antropologia Filosòfica fem esment, perquè hi ha el mite de Prometeu, no? En el Protàgores de Plató ja apareix mitologia, però directament a Història de la Cultura hem tocat, no? Viatges i herois,
des de l'Odissea, hem passat per l'Eneida, i clar, fèiem servir, no? Psicoanàlisi, òbviament, mitologia també apareixia, i hi ha molt bona rebuda i molt bona entrada per part de l'alumnat. O sigui que et confirmo en els primers cursos de la universitat com la mitologia té aquest punt, no? Que deies tu, i ho he comprovat recentment, i és molt bonic. Òbviament, forma part també, no?, dels recursos que nosaltres fem servir. I amb el que comentaves, Pompeu, he esmentat el cicle dels videojocs, no?, perquè em fa molta il·lusió que tingui cabuda aquí, i a més amb el jovent que us deia, i justament amb la intel·ligència artificial, no? Què és allò problemàtic, què és allò que ens apareix, no?, i que hem d'enfrontar, i ho hem d'anar pensant. I en aquest anar pensant, com deies tu, no?, gaudint-ho i plegats, com comentava al principi de tot, no?, la ignorància pròpia i el plegats, no?, i al final, a partir d'aquí, també hi ha un tipus de tarannà. Potser ho penso una mica en una clau una mica situacionista, no?, com d'agora mòbil, gairebé, però d'aquest punt de trobada i de poder fer a partir d'això, no?, serien com aquestes dues condicions per poder treballar. Llavors, aquí és on hi hauria el futur que lluitaria una mica contra tant els prejudicis com les autoritats malenteses, sempre mantenint el rigor, eh?, una cosa no treu l'altra. Però és important que tinguem aquests llocs, les persones, i que l'edat no sigui, no?, una segregació, un problema, al revés, no? Per això, des d'activitats en secundària, el filosofia de l'experiència o punts així, i coincideixo totalment. Jo tinc moltes ganes d'anar a lo dels videojocs, perquè jo he estat un addicte als videojocs i justament lligant les dues qüestions, al final, no, el plaer, clar, sense cap mena de dubte, vull dir que ens enganxa d'una manera brutal, però que lligant les dues qüestions, precisament el que recuperen molts dels videojocs i allò que enganxa dels videojocs precisament és la mitologia, és a dir, tota aquesta recreació de... d'apocalipsis, finals dels temps, al final són temes recurrents que la filosofia tracta, però que potser la narrativa homèrica, en aquest cas, com deia, és més exitosa, si vols, o té més capacitat de persuasió, i torno una mica al que comentàvem, no? Vull dir, en aquesta baralla de sabers, doncs, al final... en part guanya qui té més capacitat persuasiva, no? Que ja és un tema platònic per excel·lència, no? Pues qui és més capaç d'arribar a interactuar amb els interessos d'aquell que sigui el ciutadà, no? La persona, no? I això és important. Per tant, jo estic molt encuriosit i... Convidadíssims, tots i totes. Inclou l'experiència fenomenològica. De fet, una de les tres xerrades tirarà per aquí, Joan, en parlarem. Sí. I també permeten repensar, no?, moltes qüestions de gènere, els mateixos videojocs, i amb la idea d'avatar també sobre aquesta identitat que cal redefinir, que deies, no? O sigui que sí, és un punt més des d'aquest present i el futur, no?, que van sempre perseguint-se, de qüestions que hem tocat des de les eines de la filosofia. Sí, sí. Després hi ha la qüestió generacional, que és important comentar-la, no? Després, a mi com a professor em proposen TFGs, temes de TFGs, per exemple, vaig dirigir uns que tenia a veure precisament amb videojocs, també, que són formes... Jo també soc un gran jugador de videojocs, aprofito per comentar-ho, però és cert que, perquè tampoc som... Bueno, alguns som grans, però vull dir, ens anem reciclant. I clar, l'accés de formes, ho diré així, de la cultura pop que demanen com flexibilitats dels mètodes aquests que jo comentava més antics del segle passat, dels anys 50 del segle passat, l'obertura d'aquests mètodes a la gran extensió de la cultura pop com a font de temes de plantejament filosòfic, evidentment és una cosa a la que no ens podem tancar, no? I s'han de fer sempre amb molts riscos. Jo, a veure, a mi també m'agrada ser una mica cenizo, una mica així, vull dir, hi ha riscos de vulgarització, de que no sempre tenen a veure amb que, oh, l'acadèmia que dolenta és perquè no és flexible. O sigui, aquesta no és sempre la història, eh? O sigui, ja ho diré així, utilitzant un concepte que és tècnic i que ara aquí, pues, en un acte tan maco quedarà lleig, però és bullshit.
Sí, hi ha molta, hi ha molt bullshit por ahí també de coses mal aplicades, referències que dius, mira, aquí estic aplicant això però no és això perquè no ho has entès bé, perquè no t'ho has mirat bé. Això està així de ple també, n'hi ha molt, el mercat està saturadíssim. Això també té a veure perquè en aquesta dicotomia que jo plantejava des d'on fem la filosofia, doncs no és el mateix preguntar pel futur de la filosofia a l'acadèmia que preguntar pel futur de la filosofia com a des de l'emancipacionisme, pel qual l'acadèmia és una cosa que no s'ha de trepitjar i el carrer està fent filosofia independentment de lo que... No? I aleshores aquestes coses han de dialogar i s'han de veure en quines són les seves interseccions fèrtils, no? Sense descartar res, l'entrada mai, això. Sí. Però també no, nosaltres podem quedar amb un discurs we are the world, we are the children, però hi ha molt bullshit circulant perquè hi ha molta desorientació, ho diré així. Hi ha unes tones brutals de desorientació, jo m'atreveixo molt a dir, a vegades buscades pel sistema, però tampoc cal ser un paranoic, eh? Simplement hi ha molta desorientació i aleshores hi ha gent amb bones intencions que fa coses raríssimes que dius que no, això no s'aguanta per enlloc, no? I això també està circulant amb carta de... I no sempre es posa al seu lloc perquè el sistema s'autoreguli, no sempre passa. Per tant, també s'ha de tenir aquest esperit crític que comentava, que em sembla que no és tan maco, però també s'ha de recordar. Sí que és necessari, hem d'estar molt atents, clar que sigui, la precaució. Però ara que deies carrer, és veritat que les noves seccions que han aparegut són de moviment social, no? De feminisme i de, i de marxisme ara, amb la qual cosa també aquest joc, no? Institució i carrer, a veure. A mi m'agradaria referir-me a una cosa que ha dit el Joan ara, perquè la desconec. Joan ha parlat ara d'uns nous corrents de realisme contemporani des del 2000 cap aquí. Desconec. 1998, la tesi de Meyersux. Sí, i com que jo parlava de la realitat i de l'encarnació i l'arrelament a la realitat, llavors, tu has deixat anar una paraula que m'inquieta també. I has dit que aquest nou corrent imperant, no sé si d'origen anglosaxó, però... M'ho temo. Imparant. Bueno, s'estan venent moltíssims llibres, estan tots traduïts al castellà de totes les llengües europees i és la primera cosa que està fent soroll. Vale. No sé, tu has dit que és sospitós de conservador. Des d'aquesta perspectiva, jo et pregunto, això no és, està absolutament a les antípodes del que jo us plantejava, potser? És a dir, és un intent, precisament, de curtcircuitar el que seria realment la implicació de la filosofia a l'hora de pensar la realitat com un instrument crític i com un instrument de lluita? És això el que estan intentant, aquest nou realisme? Si és així, no m'agrada gaire, perquè ens impediria fer política en un sentit molt ampli. No política com a praxis lligada a l'acció a través d'un partit, sinó reflexionar sobre aquesta polis i aquesta societat que tots volem d'una manera més idealista, en el bon sentit de la paraula, plantejant l'utopia i el que té d'utopia també de tirachines, de hegelianament parlant. Llavors, no ho sé, però m'inquieta si s'està imposant això. Jo crec que no va ben bé per aquí. Jo de lo conservador, fixeu-vos que ho he dit molt, molt prudentment, perquè no m'he volgut mullar molt amb això, però bàsicament és un moviment anticonstructivista. És el nou realisme especulatiu, que la tesi doctoral de Meyersux és del 98, i després hi ha un col·loqui famós el 2000 i poc, al Goldman College, que estan tots els representants, és a dir, Graham Harman, bueno, alguns d'aquests que estan venent molts llibres ara de filosofia. I és un moviment realista que hi ha gent, hi ha el Maurizio Ferrari s'han ficat, Marcus Gabriel està, és molt divers, hi ha, no està unificat, no està suficientment unificat, però això està succeint ara, és com el primer gran... I la gent, però això pot ser una operació de màrqueting, hem d'anar en compte, ja l'ha batejat com el primer gran moviment filosòfic des del 2000. I per això, amb un acte que es diu El futur de la filosofia, jo crec que hauria d'haver dit alguna cosa sobre aquest primer moviment.
Jo no m'atreviria tant a tildar-los de conservadors perquè són molt originals, fan una relectura molt original d'autors de Heidegger, sí, d'autors de la, però també de Frege i de... I és una cosa que ara s'està produint. Nosaltres no tenim suficient distància històrica pel principi de distància, no? I per tant no m'atreveixo, però em semblava que era bo citar-los en un acte d'aquestes característiques, no? Que almenys estiguessin esmentats. I és un moviment que acusa el constructivisme d'excessos. El constructivisme social, i etcètera, no? I aleshores, en la seva relectura del passat, sí que acusen a, pues, que el constructivisme de Luhmann, etcètera, de la teoria del món de la vida com a teoria social, fan culpables a la fenomenologia d'això, intenten revisar... Bueno, fan coses molt interessants, també, eh? Vull dir, no s'ha de ser... Però sí que fan una postulació del concepte de realisme que ataca posicions com la de Judith Butler, la performativitat del cos, etc., que estan una mica en la seva diana, no? En alguns punts. Són coses que estan succeint ara. Jo no m'atreveixo a parlar de retrocés ni d'això, però són debats, simplement, que estan. I com, i ara sí, aquest és el punt que a mi m'interessava assenyalar, com les filosofies no dialoguen entre elles, sinó, o sigui, entre elles com a diferents, sinó que aquests parlen entre ells però no amb altres, i d'això estem molt necessitats. O sigui, no hi ha un diàleg molt gran organitzat entre el que eren les corrents del segle passat. O sigui, no està produint-se això. Per això posava l'èmfasi més en això. Tu creus que és un vestigi de, justament de com s'ha treballat també, no? I d'aquesta manera dialèctica de parlar i de bàndols i d'enrocaments, i justament amb el que esmentàvem abans, no? La inclusió, el prendre nota, no? De com hem estat esclaus de certes categories, o de com algunes branques ens estan mostrant, no? Com aquell altre té molt a dir, o estem dient coses no tan llunyanes. Això pot afavorir a que cada cop la nostra actitud, la gent que estigui dintre del gremi, i l'obertura de molta més gent, perquè jo crec que cada cop hi ha més simpatitzant. No sé per què, tinc aquesta sensació de que també s'estan trencant alguns d'aquests prejudicis que hi havia, no? I torres de cristal, de marfil, que dèiem. Aleshores, creieu que pot ser l'inici de que ens estem adonant i estem dient que part de la solució, part del futur, no he parlat de solucions, doncs sempre estarem amb problemes perquè és la nostra feina, és la nostra matèria primera. Però parteix d'aquest canvi d'actitud i d'aquest no bàndols, no? No camp de futbol, no camp de batalla, no tan així, sempre rigor, i pot haver no entesa per descomptat i a partir d'aquí treballar, no? Però creieu que hi ha algun tipus de, o pot haver algun tipus de connexió entre això que, el que esmentaves, no? I... Sí, jo ho he postulat com a desiderata, és a dir, com a desideratum, que seria fora bo que les batalles que estava comentant són d'acadèmics, que tenen nínxols de poder, no sé com dir. I aleshores que després es capilaritzi això en altres batalles que estan al carrer. De fet, una cosa que caracteritza el nostre moment històric és que ja no és tan clar què és carrer i què és acadèmia, perquè l'acadèmia capilaritza el carrer i el carrer es deixa vol coses de l'acadèmia, també. O sigui, i aquesta capilarització va cap a totes les direccions. I hi ha coses que no estem fent, jo simplement volia indicar això, no? Jo crec que com hem tingut la precaució de parlar del temps, hem tallat una mica la iniciativa, però tenim estona encara, potser, sí. Oi? I tant, segur que... Del que hem anat dient, del que ha anat sortint, de coses que voleu proposar vosaltres sota la categoria de futur i la filosofia, jo he vingut aquí a escoltar. Per sisplau. Sí. Altres filòsofs de l'acadèmia, bàsicament. Sí, sí. És a dir, els analítics perquè són interpel·lats per ells. La filosofia analítica és la filosofia que he comentat mitjançant la meva intervenció, el mètode analític, que millor s'ajusta a les polítiques administratives institucionals de les universitats en general. Això ha passat en els últims 30-40 anys. Ara ja no passa tant, potser, però fins ara era així, bàsicament. I qui els llegeix? Si tu vas a La Central, que està aquí mateix, La Central és una llibreria, és cara però és popular, vull dir que les coneix, tenen un estant preparat fixa constantment, eh?
I estan tots els autors, perquè a més estan traduïts, i estan traduïts a totes les llengües europees. És una revisió del llegat del segle passat, dels anys 50 cap endavant del segle passat. Una revisió cap al realisme, perquè ells pensen, com deia, que el segle dels anys 50 ençà ha sigut tot un festival constructivista massa creatiu pel seu lloc, pel seu parent. Qui els llegeix? Pues jo crec que s'està llegint molt jovent, també. Molt jovent. I la gent especialitzada a l'acadèmia, és a dir, doctorants, quan dic jovent, clar, no tot el jovent és, o sigui, el jovent de la filosofia. Perquè a més tenen màrqueting, tenen molt bon màrqueting, que és una cosa de la que no hem parlat. El màrqueting que hem de fer a la Societat Catalana de Filosofia. Això no hem parlat gaire. Però com ja ens ho passem bé, jo estic completament d'acord amb que jo també he estat molt feliç aquí. Si no ho dic, rebento. Això ja és el motiu que fa que continuarà molt temps, perquè si aquesta felicitat ens veu en la cara, ens veuen feliços, però suposo que la gent voldrà ser feliç també, perquè s'ha de dir, jo estic molt d'acord amb que això s'ha de recordar, sí senyor. Sí, jo en representació dels nouvinguts puc dir que s'està molt bé. Estem tots bé, a veure si alguna senyora fa alguna pregunta. Perquè veig allà el nostre amic al cobert, Ramon, segur que tens coses a dir, però a veure si diu que no, el Ramon, segur que té coses a dir. Però vaja, una senyora, aquí hi ha molta gent. Les traduccions han aparegut tangencialment de cara a la importància, no?, de temes que diem en el futur, la idea de les traduccions també se n'ha de parlar. Home, la crítica raó pura, no?, és imminent, no? O sigui, és imminent. I el què? Els clàssics, no? La crítica de raó pura, les traduccions, no? És veritat, sí. Ostres, sí, això és imminent, eh? Això falta molt poc per aquesta. Eh? I això no és un esdeveniment qualsevol, és una... una fita. Tots us heu de comprar, immediatament. Eh? Home, una cosa que ha trigat tants anys i tant d'esforç. Jo us voldria adreçar una pregunta a vosaltres que ve del Bernat. El Bernat, apel·lant a això de la polèmica que hem tingut entre joventut i senectut, per dir-ho així molt ràpidament, ell deia, em dec estar fent gran perquè m'estic tornant un escèptic. Això és veritat? Vosaltres creieu que la gent gran som escèptics? Ens hi tornem? I que des d'un punt de filosòfic això té un preu en la nostra reflexió? Ell ho ha dit així, com dient, mira, ho ha donat per descomptat. Jo m'ho pregunto, i no sé, com que aquí tots ja molts pintem canes, doncs, sí? Què li diríeu al Bernat? No sé. Jo faria una pregunta, és solent i ser escèptic? Ah, no sé, pregunto. Jo crec que sóc escèptic de naixement. Llavors dic, per mi no és dolent. Vull dir, escèptic no és tenir dubtes o posar en dubte allò que et diuen. No ho sé, potser m'equivoco, eh? Sí, sí, sí. Una mica. Llavors jo tot el que et diuen sempre ho he posat en dubtes. A mi, per exemple, si em diuen que he de creuar el semàfor en verd, jo intento creuar-lo en vermell, perquè em sembla una imposició. Això és imprudència. Això és imprudència i no escepticisme. Després una altra cosa, que no té que res a veure amb els escèptics. Una cosa que has dit tu, no me'n recordo el teu nom. Emília, perdona. Que s'ha de reivindicar el paper de les dones filòsofes, per exemple. Les d'abans, les d'ara, les de tot arreu, com es podrien reivindicar les pintores i amb altres i a la ciència, perquè no s'han reivindicat prou. Si no tinc mal entès, jo sóc un estudiant de filosofia, no. Sòcrates tenia la seva mestra va ser una dona. No sé si m'equivoco. O el que li va ensenyar moltes coses, fins i tot de filosofia. No ho sé, m'equivoco? Bueno, et refereixes a la figura de Diòtima que apareix en el convit de Plató, però sí, això ja és un... És un mite. No, que segur que va tenir mestres, Sòcrates, i apareix aquesta figura, però és una creació del... No, per què ho dic? Perquè jo tinc la idea de que la societat grega era bastant masclista, que la dona tenia bastanta poca importància perquè no li donaven importància. Llavors, clar, si Sòcrates va tenir una mestra dona, doncs possiblement no interessava dir-ho perquè, bueno, potser també m'equivoco i no eren masclistes, no ho sé. Però és la idea que tinc.
Jo, sí, home, des de l'antiga. Des de la nostra perspectiva, sens dubte que ho eren, però no és essencial, segurament, per parlar del que ells deien. No, no, però hi havia dones filòsofes des del principi, l'escola pitagòrica, tenim Perictione, tenim moltes testimonis, i no sabem res d'elles, tenim els textos amputats, mal produïts... I aleshores la tasca simplement no és descobrir la gran filòsofa que ens hem oblidat, no, simplement fer justícia al que hi havia. I si hi havia dones filòsofes a les primeres escoles antigues, pues conèixer els noms, això ja s'ha fet, ja s'està fent. Catalogar els noms, editar els textos. Aquí l'amic Alcoverro va editar els textos d'Hipàrquia en català, que els teniu accessibles, Crates i Hipàrquia. Fer aquesta feina que s'ha de fer i no pas vendre motos de que ens han enganyat perquè les dones eren millor que els homes, no. Però la tasca històrica de reconstruir, i després és veritat que hi ha un moment que a partir del qual les dones filòsofes filosofen amb més qualitat que molts homes que han quedat i hem editat els seus textos i no hem editat els textos de les dones filòsofes. Per tant, aquesta tasca és universal. Això no? I això val pels pitagoris, per la filosofia antiga, etc etc. Sí, aquesta feina s'ha de fer, i les feministes, des del punt de vista filosòfic i en general, la reivindiquem com a fer genealogia, buscar les nostres arrels, no? Perquè existien i eren. Però no només això. Jo crec que hi ha una altra feina que amb la Marta i el seminari que engeguem des de fa 3 anys, també volem proposar noves maneres de pensar, perquè la filosofia occidental és fonamentalment patriarcal. És un logos patriarcal que invisibilitza la dona. I per tant, a partir d'aquí, el que intentem és recuperar una tradició per donar a tots aquells valors, conceptes i categories un sentit que ens inclogui. Això és una feinada. No és només fer un catàleg, com deia el Joan, fer genealogia de noms. És ingent, la feina, perquè és repensar tota la història de la filosofia amb uns altres conceptes, o amb els mateixos conceptes, si vols, però interpretats des d'una òptica que doni obertura a aquell altre en va, que no hi era, no? El marge, la marginalitat que deia el... Ui, això em passa per gran. El doctor Gomà, això. La marginalitat. Des dels marges. Des dels marges. Llavors, aquesta és una feinada que hi ha moltes filòsofes que intenten, fan propostes, us he citat l'Anna Carrasco Conde, però no és l'única, eh? I això és una feina que s'ha de fer conjuntament, amb tots els pensadors i pensadores, i necessitem la col·laboració de tothom, perquè si no, el llenguatge ens invisibilitza, el context ens fa fonadisses, ens manté a l'ombra. Bueno, coses tan banals i tan trivials, si voleu, com quan llegeixes la Declaració dels Drets de l'Home i del Ciutadà, te n'adones que tu no hi ets. Coses tan tontes com aquestes. Passes la vida explicant als alumnes, jo que era de secundària, no? La Declaració dels Drets Universals de l'Home i del Ciutadà, el gran alliberament, llibertat, igualtat, fraternitat. Sí, sí, pels homes, perquè les dones no hi érem. I pensàvem que en aquell concepte home hi estàvem representades. Per nosaltres va ser un descobriment. Tardà, si voleu, vam caure del guindo, mira, ens en vam adonar, i a partir d'aquí la necessitat de repensar tot això, no? És una feinada. Hola, i jo voldria fer-vos una pregunta des de l'experiència, no des del coneixement. Vamos a ver, llevo mucho tiempo asistiendo a asambleas o reuniones donde se juntan las personas, de trabajadores, de sindicatos y seguramente de la universidad también. Siempre es el mismo tema. Se habla. Y en cambio la sociedad no recibe el mensaje vuestro, pero de hace décadas. Entonces la pregunta que siempre se hace uno es, ¿qué se necesita para que el diálogo vuestro llegue a la sociedad de una manera que habéis dicho de pensar? Y yo le añado, pensar pero actuar. Y me he cansado tantas veces de leer que el intelectual, sobre todo el de izquierda,
ha abandonado a la sociedad, que muchas veces cuando vengo a estas reuniones me pregunto, ¿lo voy a confirmar otra vez? Porque realmente la pregunta es esta. La sociedad tiene muchos problemas, lo decís continuamente en las mesas, pero no aportáis ninguna solución que la sociedad pueda aceptar y sobre todo entender. Porque otra de las cosas que también se comentan y leo es que solamente dialogáis para vosotros mismos. El público, muchas cosas y muchas palabras de lo que decís, no las entiende. Y esto es un problema muy grave dentro de la sociedad. Y luego nos quejamos de todos los problemas que tenemos en la sociedad. Pero ¿cómo vamos a poder luchar por la cultura nuestra? Yo tengo que hablar en catalán, es mi obligación, pero muchas veces el lenguaje materno es el que me impone en situaciones de estrés y de no entender qué es lo que pasa alrededor mío con personas que están en la universidad actualmente. Yo he pasado por la universidad, pero es tan diferente lo que había en el 70 y pico a lo que hay ahora, que yo realmente no sé qué es lo mejor. Si la lucha que teníamos en aquel momento o lo que hay ahora en una lucha dialéctica. Nada más. Muchas gracias por poner sobre la palestra esto. Si voleu, si algú vol començar, jo te contesto lo que me parece a mí. Me parece valiente y necesario lo que dices, desde luego incómodo, pero también es lo que queremos y lo que buscamos con esto. Y el futuro de la filosofía tiene que incluirlo. Des de la meva experiència, de quina manera es tradueix i es trasllada? Quan diem des de la universitat a la societat, està allà, és el poder, no? De Foucault. Són aquestes qüestions. Jo et puc dir que com a persona que està aquí, i és el que he començat dient, vinc a aprendre, he pogut traslladar a molts àmbits diferents el que he anat aprenent aquí. Per exemple, dintre del grup, amb les categories de violència, per exemple, he pogut fer un tipus d'acollides a casa meva, per exemple, no? De mares de l'escola que han tingut problemes de violència domèstica, que gràcies a aquestes categories treballades amb companyes, que també quan ets mare et donen suport, és a dir, no des de la ment, sinó fent un teletreball o fent unes feines, fent-nos un suport. És a dir, juntant tot això, jo he tingut aquest tipus de categories i eines per poder, no només des de la bona voluntat, sinó des de tenir uns coneixements amb un rigor que no estiguis donant pals de cec, fer un tipus de suport dintre del meu entorn immediat, que jo quan és ajudar la societat, jo sé com ajudar la meva veïna de baix, que és la Sandra. Jo sé poder, a qui puc acollir o en quina situació està, com fer la pregunta a quines autoritats o no adreçar-me. Per exemple, en els grups de lectura que nosaltres estem tenint dintre de la facultat. Clar, això no és el grau, però al final és clau. És a dir, el que ens emportem d'allò, que jo m'emporto, sempre parlo des del que aprenc, perquè és un lloc de posada en comú, no? Però el que podem compartir i que potser tenim un company que des de la UCI l'altre dia va poder seguir la sessió i el que pot representar per ell, que per cert se'n van sortir. O sigui, nosaltres estem fent un trasllat que quan vas al particular, no des de l'universal, sinó des del cas concret, jo et puc dir molts casos. Per exemple, en una xerrada que es va dur a terme aquí d'una persona, de fet, que ens va salvar, el Paolo Scotton, italià, que acaba de publicar en català, per cert, va parlar-nos de l'utopia. Va parlar-nos de la Bildung i va proposar, perquè es fan propostes, les agafem a l'aire i les portem a fora. Però igual això no surt a les notícies. Jo els altres estudis que tinc són de periodista. I també conec una mica com va l'altre cantó. Les bones notícies no són notícies. El primer criteri de noticiabilitat és el conflicte. Aleshores, normalment no sortirà quan arreglem una cosa, però estem al tanto de quines coses estan passant, sobretot en aquest entorn. Si jo començo a treballar des d'aquesta localitat, i per exemple, no? En el cas del Paolo, ens va donar aquesta proposta de per què no les escoles representen molt més del que són, un espai de trobada real, de barri, un equipament, però a més des de famílies, igual que aquí, no? Estem a nivell intergeneracional. Doncs la pell de gallina, i ara que estic al Consell Escolar, ostres, sembla que hi ha un efecte contagi que jo puc traslladar des d'aquesta persona cap a uns altres companys que estan compromesos. M'he apuntat potser a algun altre àmbit. Per exemple, hem presentat un projecte entre un exalumne meu que resulta que és un investigador
principal d'un grup de neurociència que porta el màster de la UAB i amb en Bernat, oi que sí, estem, acabem de rebre un suport per poder, amb l'Institut Goodman també, traslladar les necessitats reals dels pacients, és a dir, transportar-los, o sigui, tots els mitjans econòmics seran per poder-los transportar i que estiguin còmodes per poder escoltar quines són les seves vivències, com formular des de la dignitat, des de totes les eines que podem tenir nosaltres, formular correctament les preguntes i que els estudiants que estan començant a investigar, a fer la proposta de què es volen dedicar dintre de la investigació concreta de persones que tenen paràlisi, resulta que no volien tant la mobilitat d'un tipus, sinó que volien satisfer un altre tipus de necessitats. I això no els havia preguntat ningú. Els investigadors que estaven fent, des de la seva experiència individual, però no des de la patologia, no haver escoltat l'altre. Aleshores, ara estem fent un tipus de convergències, són molt interessants. Clar, jo et puc parlar des del cas particular. Ara, una mena de salvació. El problema és la idea de panacea que tenim tots encara. Jo crec que justament per això, de fet, sembla que fem menys. Jo crec que tothom fa bastant, però qui no ha fet, segurament és per la paràlisi de pensar, és que no arreglaré el món amb un sol moviment. No, és que la partida d'escacs és molt llarga. Paro ja per no monopolitzar, eh? Sí, jo volia dir, ja que hem parlat del tema aquest de totes les filòsofes i sobretot el cas de les filòsofes medievals, avui si més o menys ens plantegem, vull dir, per citar-ne les més conegudes, oi? La Hildegarda de Bingen, la Margarida Porete, la Juliana de Norvig, hem de pensar que, per exemple, ara una lectura sobretot de la Margarida Porete, que fa uns 20 anys, només es feia des d'un punt de vista psicoanalític, tot això ho portaven els suecs, els holandesos i companyia, i havien descobert aquesta dona com una mena de mística que els servia doncs, per tota la seva patuleia de vocabulari que tenien pensat. Tanmateix, i ara em refereixo a l'Emília, que havia estat la nostra companya de curs, no se'ls hagués acudit ni el nostre mestre, ni en Fortuny, ni tampoc el doctor Canals, de parlar d'aquesta bona senyora d'una Margarida Porete, oi? Però, clar, avui a hores d'ara, quan un se l'ha llegit, l'ha tastat prou, ha vist per on van les coses, fins i tot jo seria dels que pensaria que hauríem de començar a remodelar la manera de com expliquem la història de la Baixa Edat Mitjana, la història de la filosofia de la Baixa Edat Mitjana. Vull dir, perquè aquesta senyora, les aportacions que va fer, per exemple, sobre qüestions de tipus psicològic, o sigui, temes anímics, discrepaven o anaven, bueno, així va ser que la pobra dona va acabar com va acabar, oi, a la foguera, però discrepaven amb molt del que sabien, o sigui, de tots aquells autors doncs, en aquells moments estaven fent. Per tant, vol dir que sí que haurem de reorientar, o sigui, no només el tema aquest, sinó la possibilitat de tornar a explicar d'alguna manera la filosofia global d'homes i dones. Vull dir, em refereixo a això. I que bé, que algunes sí que és cert que s'ha jugat més doncs, per la via aquesta mística i les hem vistes sempre com a místiques, quan en realitat eren més filòsofes, i d'altres que ara les han volgut fer més filòsofes i que en realitat jo no deixaria de veure-les com a místiques, oi? Deixem-les i diguem-ne que s'aguantin, oi? Com gairebé moltes d'aquestes de les Viragos que se'n parlava del Renaixement i tot plegat. I d'altra banda, voldria dir també aquí fer un esment en el que has plantejat tu, Emília, de la qüestió aquesta, diguem-ne, de la llengua, oi? I fixem-nos en un fet molt clar, que aquestes tres senyores que jo he esmentat tenim nosaltres des de Catalunya un privilegi de conèixer-les gràcies a les traduccions que s'han fet en català, perquè no en totes les llengües es pot gaudir d'aquestes senyores, oi? I de vegades doncs, ve per aquí. Per tant, la iniciativa que hem tingut nosaltres aquí a Catalunya, especialment amb això que es va fer en Clàssics del Cristianisme, oi? Va ser en aquesta qüestió doncs, capdalt per la coneixença d'aquestes dones, oi?
Que bé que ho diguis, Andreu, si queda algun minut, que ho esmentis, perquè és veritat que hi ha una feina de traducció ingent. Justament els grups ho hem pogut treballar gràcies a les traduccions i hi ha una gran descoberta. Primer, per també poder veure quines dissidències hi havia i no ens les han explicat com a dissidències. És a dir, moltes separacions, divorcis, les veguines mateixes, de dir, com puc marxar de casa? Què m'autoritza? Si les altres autoritats no em deixen marxar de casa, estem parlant del segle XIII, doncs soc mística, és a dir, he tingut una visió, ja que no hi ha cap autoritat que m'aixoplugui, perquè totes són violència contra mi, i interpel·lo al papa, li dic que no és un bon papa, que és el que feien i també les cremaven com a la Porete, no? Justament, que els deien que havia de ser un bon pastor, que deixés estar una mica les seves, els seus assumptes, no? I les seves corrupcions. Aleshores, clar, eren personatges incòmodes que se'ls ha neutralitzat d'aquesta manera. O són religioses o dintre d'això... Per tant, la part dels gèneres, també, de dir que són tractats menors, no? Les obres, ja siguin epistolars, o fins i tot quan no hi ha la font, que ens passa moltes autores antigues, però sí que hi ha el record, perquè estan apuntades a algun puesto, hi ha molts salons de, sales de dones, que també són un altre espai a reivindicar i han tingut durant el segle XIX i en altres moments, i abans. Clar, era un lloc de trobada, igual no pot ser una taverna, igual no et deixaven a la universitat. La Virginia Woolf encara se't queixa dintre del seu llibre d'una habitació pròpia, no? Per tant, si allà no havies d'estar tutelada i se suposa que anaves a fer unes galetes i una xerrada, però clar, a partir d'allà podien estar organitzant ajuda per al conflicte, no?, de l'alliberament del poble grec en el segle XIX, fins moltes altres qüestions de com organitzem els llibres per explicar-li a la canalla els contes i els adaptem. És a dir, hem fet una tasca en la tradició que ens ha arribat i que no és acadèmica només. Es treballa, es pensa des de l'acadèmia també, no? Els contes, el llegat, òbviament, però els contes que han arribat a cada casa, o sigui, són treballs que són fonts intervingudes, fonts pensades, escampades o fins i tot rescatades gràcies a unes autores que no són autores i que no ens ha quedat tampoc més testimoni que saber que es reunien i hi ha uns quants noms, no? Per tant, aquí ja, juntant una mica el que heu dit tots dos, hi ha molta feina per com reconstruir, com amb aquests papirs que són tan difícils de treballar, però fins i tot amb làser ara es fa, no? Doncs una mica tenim aquesta tasca. Pompeu, no sé si vol... Ah, t'estaves gratant. El Pere Reverter. L'última pregunta, Pere, sigues breu, sisplau, perquè aquí l'hora ja de tancament... Preparat? Ah. És respecte a aquesta intervenció del paper de la filosofia de arreglar el món. Jo crec que potser s'oblida que veritablement té un paper fonamental la filosofia a l'hora d'articular el món, perquè tots els sabers, parlem des del cas de l'ètica que hi ha darrere de la intel·ligència artificial, tot d'alguna manera va lligat en aquests fonaments del pensament que té a veure amb la filosofia. Jo penso en investigacions que havia fet, que bona part dels discursos antigament dels presidents d'Estats Units hi havia una font comunitarista que marcava, doncs, després no solament el seu discurs, sinó les polítiques educatives en diferents aspectes que hi ha. Per tant, jo crec que no es pot, la societat, la filosofia no regla la societat, però pot ajudar molt a que no s'acabi desgavellar del tot. I crec que és molt important aquesta tasca que s'està fent. Avui en dia ho veiem amb el futur que pot haver les presidències dels Estats Units, pot haver una manera d'entendre la filosofia molt diferent entre un futur president o un altre. Per tant, jo crec que la tasca aquesta potser no és del dia a dia que es veu, però és una tasca global que té molt a veure amb el pensament global i crec que és molt important que sigui mantenint. Moltes gràcies, Pere. En Pere va ser alumne meu, Per tant, i a part veig algun altre alumne meu, vol dir que, home, tan malament no ho haurem fet, l'acadèmia, i tu tens aquí el teu professor, el professor Ibáñez, que és molt, que no ha dit res. Per tant, la cadena es manté, malgrat les dificultats, i alguna cosa queda, com deia un professor nostre, alguna cosa queda. Em toca posar fi a aquest acte, només dir-vos que moltes gràcies. Gràcies als ponents, gràcies als assistents. La vida continua. El dia 31 de gener
Aquí tenim un acte que a proposta del professor Alcoverro tira endavant, que és celebrar el dia de l'Holocaust, que ja sabeu que se celebra el dia 27 de gener, a Barcelona el 26, per raons que tothom conegudes, que no cal dir, però en qualsevol cas dir que nosaltres ho farem el 31 perquè quan tenim aula, que tenim sala, que el dia 7 de maig hi haurà el tricentenari, dependrà de la data de la confirmació de la sala del decan, el 7 de maig, Salvi Torró. El 7 de març, si no estic equivocat, la celebració del Dia de les Dones. I després, aquestes tenen dates més o menys fixades, i les que no tenim fixades en cada data, Pensar filosòficament els videojocs, que és la tercera edició de Pensar filosòficament l'educació, en la qual va intervenir el professor Paolo Scotton. Abril, maig, són les dades. Per tant, també tenim el curs de filosofia analítica que té gran acollida, per tant, doncs, és un curs que ja ha començat, que porta l'Ambrós Domingo i el Josep Macià. Celebrarem a instàncies del professor Alcoverro, que em va recordar la data 750 aniversari de la mort de Tomàs d'Aquino, que és un autor que avui en dia no entra en cap cànon i que per tant ens sembla important, perquè quan es va crear la societat l'any anterior havia fet els 6 anys de la seva canonització, que va ser el 23, i per tant ara estaríem al 7è centenari. Però vaja, deixem els tomistes, però han de tenir la seva cabuda perquè estan després, al darrere de lo real, hi havia els tomistes. Que és curiós, aquesta convergència que va fer Catalunya entre un científic de laboratori i els canonges de la Catedral de Barcelona. La qüestió era anar contra Eugeni d'Ors i l'especulació i la filosofia més o menys especulativa, i aquí té que veure el laboratori de psicologia experimental, però això ara aquí no toca explicar-ho perquè és molt llarg. Però també celebrarem la segona jornada medieval que porta l'Andreu Grau, que són jornades maratonianes, no sé si són espartanes o tal, però són maratonianes, 490 abans de Crist, no, la batalla marató, comencen a les del matí i a les 11 de la nit encara estem aquí. Aquí o la Facultat de Filosofia com l'últim dia. Bé, en qualsevol cas farem la segona jornada de filosofia medieval i, òbviament, quan parlem de Santo Tomàs, també celebrarem el centenari de la mort de Lenin, perquè aquí tenim totes les tendències i intentem parlar de l'acadèmia, intenta parlar de tothom, que no sé si a tot arreu parlaran, i jo espero que les parets aguantin quan parlem del centenari de la mort de Lenin. No ho dic, les parets que aguantaran segurs, el que passa vol dir els directors i els que manen, vull dir, els que manen. No, home, no hi demano, aquí no mano, tu penses que jo mano? I jo administro, i en tot cas els que manen vol dir és l'acadèmia, els membres numeraris de la secció de filosofia, que probablement no veuran amb bons ulls, perquè el materialisme és una filosofia que no és una filosofia que hagi tingut molta presència dins de la nostra acadèmia, que ha corregut per altres corrents, amb una línia de pensament que anaria de Plató a Descartes, de Descartes a Husserl probablement, i això clar, deixaria el materialisme i el marxisme. Però com que aquest any hi tenim joves professors com el Roger Castellanos que vol tirar endavant, òbviament de suport. I òbviament a l'octubre us convidem a venir a Vic, que té un format semblant amb el d'aquí, aquí el professor Ignasi Rubiró, aquest any no tenim tema, sembla ser que poder... Ja el direm, ja el direm, perquè com que depèn dels sponsors, com tota la vida, no manem, vull dir, perquè clar, nosaltres hem de sotmetre a consideració. Gràcies a tothom, gràcies a la Mercè per ser la vicepresidenta aquí a nosaltres, al teu professor, professor Ibáñez, que està per allà, el Xavier Ibáñez, que està per allà. Doncs gràcies a tothom i us espero, si voleu venir el dia 31 de gener, que serà el dia de l'Holocaust, vindrà el professor Montull i parlarà de Walter Benjamin, que ja sabeu que va morir a Portbou, l'enigma, etc. Per tant, amb el dia de l'Holocaust, convé celebrar-lo més que mai, per tot el que hem dit, us esperem el dia 31 de gener, si ho voleu. Moltes gràcies a tothom. Gràcies.